El teu tema avui és un altre. Sí, avui és un altre i crec que és un tema important i un tema en el que hem de fer molta sensibilització. I estem parlant de diversitat funcional i drets humans. Sobretot pel gran desconeixement que hi ha. Hi ha una convenció sobre els drets humans de les persones amb discapacitat, que és una convenció que s'aplica a Espanya des de l'any 2008. És una convenció que és ignorada per la societat en general, però també és ignorada pels per, per tribunals i pels òrgans que, s'han d'encarregar. I què és el que marca? És el, que... el que estableix uns determinats drets, que en parlarem, i també un mecanisme de garantia, que és el Comitè dels Drets Humans de les Persones Discapacitades, i el que fa és alertar sobre la situació dels drets humans en l'estat espanyol. Uh -huh. I aquesta convenció obliga a tots aquells estats que l'han ratificat, Espanya la va ratificar, a canviar les lleis, les pràctiques, que, siguin, que estiguin dins del nostre ordinament, ordinament estatal i ordenament de les comunitats autònomes que siguin contràries a aquests a aquests drets i sobretot un concepte bàsic, és el concepte de discriminació. És a dir, nosaltres tenim lleis pràctiques i mm -hmm. polítiques discriminatòries cap a un col·lectiu concret que són les persones en diversitat eh funcional. Tenim lleis contràries, dius. Tenim lleis contràries i aplicacions d'aquestes lleis contràries i sobretot el que ja és una ignorància i una i una deixadesa i una mal, manca de voluntat de voler canviar eh, les societats un tema que hem d'insistir és que, i és molt visible, el tema de les barreres, que són les barreres eh, físiques cap a les persones amb diversitat funcional. Però em sembla que una de les barreres que hem de intentar eh, derrocar són les, les barreres mentals. És a dir, ja. encara hi ha molta discriminació, encara hi ha molts clichés i molts estereotips sobre, sobre aquest aspecte. Tenim un convidat. Sí, tenim un convidat especial, que és l'Antonio la, Centeno, que és membre del Foro Independiente i també eh, membre del Consell... A, de Foro de Vida Independiente i membre del Consell Assessor de Solcom, que fa un treball molt important perquè el que fa a, acaba de publicar un informe que mm -hmm. és eh, criticant de forma constructiva també, el que ha fet Espanya enlain dos és el segon informe va fer un lany 2010 i un lany 2011 uh -huh. sobre la situació i la manca de compliment i la manca de voluntat per complir la convenció sobre els drets de les persones en discapacitat i sobretot també perquè el llenguatge és molt pervers i crec que eh, ell ens pot ajudar molt a entendre en determinades situacions. Antonio Cendro, què tal? Bon dia. Hola, bon dia. I a banda, és matemàtic. Ah, <laughs> que estàvem comentant a, a, a micrófon tancat, no? Aquest és un previ, sí. eh, és, un, és un previ, sí. Soltem, eh, el tema dels drets humans tant s'infringeix amb les persones amb discapacitat, Antonio? Sistemàticament, a tots els nivells. És a dir, cada dia, que quan anem a fer una xerrada o participar en, en alguna activitat com avui, per exemple, venim amb el, amb el David cap aquí, el primer bar on anaven a entrar a fer un cafè era impossible perquè estava mal dissenyat, no estava dissenyat per tothom i no hem pogut entrar, han, ha hagut d'anar a buscar un altre. No? Val a dir que el David va Eh, perdó, l'Antonio va amb cadira de rodes. Sí, exacte. Aleshores, és sistemàtic. Eh, parlàvem amb el David que tot comença segurament a l'escola, és a dir, des de, ben, des de ben petits ja se'ls diu amb els nens que tenen un cos que funciona de manera diferent a, la norma, a l'estàndard, no? nens amb, amb diversitat funcional, per això fem servir aquesta paraula, no? perquè és un tema de diversitat humana, no és un tema de capacitats, perquè les capacitats no són una cosa que estigui dins de l'individu, sinó que depèn del medi social Clar. i dels suports que hi ha i de les possibilitats que hi ha. No? Per tant, par parlem més de diversitat. Pues ja des de ben petits, no? els nens i les nenes amb discapacitats funcionals, se'ls diu, sou diferents, sou pitjors, he d'anar a un altre sistema educatiu apartat per no entorpir els que de veritat eh, hauran de, de dur això endavant. No? I això ho fem des de petits. I a més a més, ho fem dient que és millor pels nens i les nenes amb diversitat funcional, no? la qual cosa és especialment perversa, no? perquè és, és una hipocresia en la Convenció s'insisteix molt en el dret a l'educació i el dret a l'ensenyament i aquí hi ha una dicotomia entre eh, ensenyament o educació inclusiva o segregació. I em sembla que la gran aposta en l'estat espanyol és per la segregació i la gran lluita que té l'Antonio i les organitzacions a les que pertany a l'Antonio és començar a insistir en tema d'educació inclusiva. Sobretot per què? perquè si tu ja discrimines des de petit, el que faràs és que aquesta generació futura ja viurà en discriminació. Clar, des de la pròpia persona que s'autopercep com un ésser inferior, amb menys drets, amb menys ciutadania, amb els altres companys sense diversitat funcional, que no es poden enriquir amb tota aquesta diversitat humana. Cal cap i la fi, com comentàvem abans també d'entrar, això de la diversitat funcional no és una cosa d'un col·lectiu, sinó que és una característica humana. Tots i totes hem anat en cadira de rodes, però ja no ens en recordem, no? quan érem molt petits, no? i si la cosa va bé, arribarà un moment en què tornarem a anar-hi en cadira de rodes, per exemple, o tornarem a sentir malament o veure malament. Si va bé, perquè si no arribem a això és que ens hem anat abans d'hora d'aquest món. No? Per tant, diguem-ne que aquesta necessitat de suport de la comunitat per fer la teva vida quotidiana és una característica profundament humana. No, no, no és una cosa d'un col·lectiu, sinó és una cosa de tothom per tothom. No? I això ho hem d'entendre. I en alguns moments de la vida, segons les circumstàncies, pot ser que necessitis uns suports que, que són poc, poc habituals, no? però no és una qüestió especial, sinó que és una qüestió de les que defineix més el que és ésser humà, no? que és eh, haver de viure en comunitat per rebre i oferir als altres eh, suports. No? Aquí el que juga, no ho sé, eh, perquè... però aquí el que juga molt és la ignorància, no? Jo crec que és la manca de convivència, és a dir, aquestes coses, els, els discursos, a eh, tota la teoria, tot això és, és molt important i s'ha de fer, però al final hi ha un tema de convivència, és a dir, si des de ben petits els nens ja no viuen l'experiència més socialitzadora que tenim, que és l'escola, no la viuen plegats i plegades, doncs ja anem malament, no? I després tenim els centres especials de treball i les residències especials i tot especial, tot especial. Clar, al final acabes tenint una vida molt especial, molt separada, no? I quan no hi ha convivència no hi ha empatia, no et posen al lloc de l'altre i, per tant hi ha coses que no, no les hi penses. I quan les hi penses, no les penses per tu mateix, sinó des d'aquests clitxers, aquests prejudicis que tenim, que són terribles, no? Perquè és que només sortim als mitjans de comunicació, tret d'excepcions com avui, quan hi ha algú de nosaltres que es vol suïcidar, per exemple. És que si no, no sortim. Clar, i, I també el que ens hem de plantejar és que estem parlant d'un món de drets i, i em sembla que sempre l'actitud que hem tingut és una actitud molt paternalista, molt assistencialista i en aquest món de drets i tu d'allà, Toni, que, que hi ha molta ignorància però el que és greu és que no només ignorància de la societat, sinó en els tribunals. Perquè l'Antoni ens pot explicar un cas de com amb un, recurs, amb un recurs que han presentat en el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya es planteja que desconeixen que existeix la Convenció de Drets de les Persones amb Discapacitats. Sí, aquest és un exemple molt clar. No? És a dir, la Generalitat va emetre una ordre per regular l'assistència personal a Catalunya. L'assistència personal és un suport que et permet viure a casa, que et permet viure en, teu, en el teu entorn, participar a la comunitat, no? és a dir, són aquelles persones que et donen ajuda per poder fer tota la teva vida quotidiana. No? Pues doncs quan es va voler regular tot això, el nostre entendre es va fer sense tenir en compte allò que estableix el conveni internacional que feia esment abans el, el, David, la, la Convenció de Drets de les Persones amb Diversitat Funcional. I vam presentar una demanda al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Ha sortit la sentència i el Tribunal no és que estigui en desacord amb els nostres arguments, és que ni tan sols cita el Conveni Internacional com a font de dret per argumentar la seva sentència, la qual cosa em sembla Home. terrible. Eh? Evidentment hem presentat un recurs de cassació davant el, del Tribunal Suprem i esperem que això pues, acabi d'arreglar-se perquè és que em sembla molt greu que un tribunal tan, tan important no? ni tan sols ho citi com a font, com a font de dret. És un, una evidència no? d'aquest desconeixement total que hi ha del tema. Eh, sí, i, i jo torno a de la ignorància i probablement la invisibilitat de, de, del problema, no? en el sentit en el que, fixa't, eh, jo estic pensant ara en com normalment, quan en un mitjà de comunicació parlem d'aquest tema, mm. ho enfoquem, no? i ho enfoquem des d'un punt de vista de les voreres, Sembra. de, de les motos a sobre de les voreres, que són comportaments que, que moltes vegades els que portem moto fem i ni caus que en un moment donat eh, per allà no passa una cadira de rodes, no? Però és veritat, és una societat gens conscienciada amb aquest tema, no? Sí, pel que dic, jo, jo penso que és un, és un tema primer de, de manca de convivència en la quotidianitat i després de, de que aquest imaginari col·lectiu que construïm amb, amb, els mitjans de comunicació, amb la cultura, amb el cinema, no hi som. I quan hi som, hi som des d'uns estereotips horrorosos i horribles. No? Per tant, això és una feina molt de fons que hem de començar a fer. No? I aquí és on la convenció entra diguem a jugar aquest paper no? de, de fer veure el que diu el David, que no es tracta de generar uns drets especials, sinó que els drets que tenim tothom, els drets humans, siguin significatius per tothom, tinguin contingut real. No? És a dir, si, per exemple, tots tenim dret a la lliure circulació, no és que jo tingui més dret a la lliure circulació que el David, però si al mateix temps que proclamem aquest dret tenim també una legislació que permet que hi hagi, per exemple, un tren on jo no puc pujar perquè no posen una rampa, on queda el meu dret a, la lliure circulació? No té la mateixa significància per mi que pel David. No? Clar. Però aquí és on els convenis internacionals han de dir, han de concretar molt bé, com ho fem, quines obligacions s'han de posar perquè aquests drets que són els de tothom siguin, eh, siguin diguem-ne, reals tinguin no un sentit tothom, per, no? tothom, per, tothom, per ah, tothom i també, sobretot, no començar a quantificar-ho amb, amb conceptes econòmics, perquè moltes vegades ens plantegem i quan costarà fer això, Clar. el que parlem abans, i quan costarà adaptar a l'escola pública a, per nens en diversitat funcional. Bueno, el, que ens hem de, el que deia abans l'Antonio, ens hem de plantejar també i, i què costa una, una escola especial. No. Per tant, i també els plans curriculars, començar a canviar els plans curriculars. Clar. Si volem una escola inclusiva i que tingui en compte la diversitat funcional, el que hem de plantejar és que també els professors han de ser conscients d'aquesta situació i han de saber transmetre. perdoneu, com a diversitat funcional, em poso, em poso a, ara a, a, la ment de la persona que ens està escoltant, perquè bé, són, són conceptes que per vosaltres són molt habituals. i és la primera vegada que ho escolto, sincerament. eh? No, no, t'ho dic tal qual. Eh? I, I clar que entenc, diversitat funcional. Doncs sí, però Quants tipus de diversitats funcionals podria haver-hi, Antonio? O si sigui, la cadira de rodes és un, per exemple. <laughs> sí, és més visible. És a dir, tots els funcionaments del cos que no són habituals, no? Dir, per exemple, pues, anar amb una cadira de rodes o que per sentir, si, si no sents, pues, tinguis un intèrpret de, de llengua de signes, uh -huh. o si no hi veus, pues, tenir el, un gos pigall, per exemple. És a dir, tot aquest tipus de suports són els que es veuen, es veuen més, no? Ho dic perquè ja... ja ara vaig a fer la, la pregunta políticament incorrecta, que després el David sempre han fotut la clatellada. Però aquesta no és una definició que pot em, col·laborar amb la invisibilitat en el sentit en el que diversitat mm. funcional està molt bé però mm, però amaga el problema real no? eh, jo crec que no que el que fa és visualitzar-lo perquè el que fa la paraula habitual discapacitat no és ensenyar el problema real sinó ensenyar el problema on no és és a dir, quan ja, tu dius ja. discapacitat poses el dit assenyalant a la persona i dient alguna cosa sobre les seves capacitats que li passa alguna cosa a la, amb aquella persona que no és capaç de dir quan el que hem de dir és no, escolta'm el problema no és la persona, el problema és el seu entorn, no està ben fet, no està fet per tothom, i no només l'entorn físic, sinó les lleis, i els suports socials, i les, els processos econòmics, el, el món laboral, tot això no està pensat per tothom, i per tant, és això el que cal rehabilitar, és això el que cal transformar, és això el que està malament, és això el que no és capaç d'assumir tota la diversitat humana. És que la sí. paraula discapacitat a mi tampoc no m'agrada, eh? Me ha o sigui, ha que quedi, un... no, no, que quedi clar que sí, tampoc sí, no m'agrada. Si sí, sí, parlem eh? en xifres, estem parlant que persones amb diversitat funcional a l'estat espanyol hi ha 3 milions i mig de persones i familiars de, que, que, que estan amb aquestes persones són 15 milions de persones. Per tant, estem parlant d'una realitat molt, molt ampla i una manca de preocupació per cobrir aquesta realitat i per garantir, és a dir, no, no és donar res, sinó garantir drets a persones que tenen aquests drets perquè són inherents a tothom. Clar, i fixa't que això són les persones que actualment ten, tenim diversitat funcional, però potencialment ho som tots i arribarem a ser-ho tots. Per tant, Clar. insisteixo, és un tema que realment és per tothom. És per tothom. I aquesta música que estem sentint, David, mira és Nina Simone i eh, el que ens parla és d'una lluita per, per contra una discriminació i és una, una cançó que especialment ha escollit l'Antonio. La, ah, sí? Sí, m'agrada molt perquè expressa molt clarament aquest desig no, de, de, de ser lliure. No? Uh no. -huh. Doncs, és... saber què, se sent sent sen, sen lliure, no? I parlàvem també amb el David com és de significant aquest tipus de música que va sorgir en un context molt determinat de lluita pels drets civils de la comunitat afroamericana als Estats Units segueix vigent, a mi m'inspira, a mi em motiva, jo em sento identificat i, per tant, això també és molt, molt significatiu de la situació que tenim. What it means to be. Quin titular m'està ensenyant el David en aquests moments? Sí, és a dir, estem parlant en conjunt, estem parlant amb una societat que en aquests moments hi ha una situació de crisi, crisi econòmica que hi ha pobresa, i el que acaba d'aparèixer ara, un informe, dos informes, un que ha fet el Banc Mundial i un que també ha estat finançat per la Caixa, i el que parla és que la, la pobresa porta la discapacitat i la, i la discapacitat porta la pobresa. Per tant, mm -hmm. estem es, es veiem que és un, un peix que es mossega la cua, i que en aquesta situació de recessió econòmica les persones amb diversitat funcionals és les que més pateixen, però també pot ser la, la, la situació econòmica de pobresa que sigui el caldo de cultiu per eh, diversitats funcionals. Yeah. Jo, jo crec que, a més a més, és una idea que hauria de fer més, més evident que és un tema social. És a dir, tothom té clar que no es neix pobre, sinó que un es fa pobre mm. i que és cosa de l'entorn, que això sigui així, no, no està dins de la persona. En canvi, amb, amb el tema de la diversitat funcional, no, hi ha qui no ho té tan clar. No? Encara es pensa això, no? el tema aquest de la discapacitat, que és la persona a la que està malament i no l'entorn. I jo, aquest lligam entre la pobresa i discapacitat, penso que evidencia encara més que estem davant d'una estructura social que és la que fa que això succeeixi. Això no és un conjunt de problemes que té una sèrie de gent, no són problemes personals, són problemes socials, estructurals, polítics, econòmics. I allà ens on s'ha de treballar, en aquell nivell. No I, I això de treballar en aquell nivell, en aquesta secció moltes vegades som crítics i, i critiquem moltes coses, però també fem, podem fer crítica constructiva en aquesta matèria i per això podem dir que des de l'Ajuntament de Barcelona hi ha una experiència pilot que és bastant important sobre aquests temes i que és, és en un plan el que està, que està l'Antonio en aquest aspecte. Sí, per exemple, un dels drets fonamentals que, que estableix la, la Convenció de, de Drets de les Persones amb Universitat Funcional és el dret a viure de manera independent, a viure en comunitat, a viure com viu tothom, no, en relació amb, amb relacions d'igualtat amb amb, el, amb els seus familiars, amics i i veïns, no? I per fer efectiu aquest dret a, a viure en comunitat cal un suport, que és l'assistència personal, que és aquesta persona, doncs, aquestes persones que t'ajuden a fer totes les tasques quotidianes que tu no pots fer per tu, per tu mateix, no? Aquesta assistència personal no és només que sigui important per les tasques que t'ajuda a fer, sinó per la manera en què es fan. És a dir, el que és important és que sigui la pròpia persona que necessita aquest suport la que tingui la responsabilitat, el control, eh, prendre les decisions sobre qui fa aquest suport, quan, com, per què, on... No? És a dir, hi ha, hi ha un tema molt greu. No? Quan parlem de vegades, per, per visualitzar que és un tema de drets humans, eh, va molt bé que, que algú faci l'exercici de pensar... Com seria si ara a mi l'Ajuntament em digués amb qui he d'anar al lavabo cada matí? O sí, sigui, no que cadascú ho pensi, no? Com se sentiria anar al lavabo acompanyant amb algú que l'Ajuntament li diu qui ha de ser, no? O que l'Ajuntament li digués qui ha de tocar eh, el seu cos amb la higiene eh, diària, no? Això és d'una brutalitat institucional eh, que si ens ho parem a pensar una mica és, és gravíssim, no? i en canvi ho accepten com una cosa natural i fins i tot, fins i tot hi ha qui espera que, estem, que estiguem agraïts no? per aquest tipus de suport, no? que el que fan és aquest constructe social de relacions de dominació, que és la discapacitat. No? Ves? per trencar això cal assistència personal, no tan, ja no només per les tasques que et faran suport, que també, sinó pel fet que siguis tu que organitzem aquest suport de manera que tu tinguis la responsabilitat, tu tinguis el control. L'Ajuntament va encetar un programa pilot l'any 2006 eh, ara aquest any encara seguirem un any més de moment i som un grupet petit, som, som set persones però com a mínim és un punt de, de referència cap a on hauríem de moure tota aquesta legislació de la llei d'autonomia personal, coneguda com a llei de dependència cap a on hauria d'evolucionar els suports que realment farien complir amb la convenció de drets de la ONU, no? és a dir, i en canvi aquí on es manifesta també aquesta manca de voluntat política no? Perquè quan a l'agost es va fer una llei per adaptar tota la legislació espanyola amb aquest conveni internacional, això es va fer a l'agost, dins de les lleis que es, es, es tocaven per, per modificar algun aspecte, no hi havia la llei d'autonomia personal. Eh? Quan és un fet que aquesta llei d'autonomia personal no està proporcionant aquests suports per fer vida independent, per fer vida en comunitat, està donant un altre tipus de, de, de suport que en comptes de transformar les situacions el que fa és facilitar-les i, per tant, perpetuar-les en el temps. No? O sigui, segueix sent la família, bàsicament, les dones de la família les que fan aquest suport i, a canvi, reben doncs, uns dinerons al cap del mes. No? Evidentment, no és aquest el model que, que, que volem. No és, aquest no és un model de drets humans. Aquest és un model de precarietat, de, pre, de precarietats enganxades les unes amb les altres, a més a més. Aquest és un model de dependència. Aquest és un model de dominació. No? I és, Deia, deia el David dia. ho ha dit així molt ràpid abans, eh? no s'ha d'enfocar tot això com una qüestió de diners. La pregunta és si, si es pot no enfocar tot això com una qüestió de diners. Sí, evidentment, perquè el que estem parlant i tenim una concepció de Està, que... Perdó, estan completament d'acord amb tot el que diu l'Antonio. Sí, no, no. eh? No, no. Completament d'acord, clar. Mm. No, no, però això... Perdona, no, David, que et sí, t'ajudo sí, sí. perquè... És que aquesta, com que me la sento molt sovint... No, no, és que la pregunta que jo crec sí. que precisament sí. sento molt sovint perquè és la pregunta que ve quan escoltes totalment, tot això. Totalment, totalment. No? Jo, jo crec que hi ha dues coses aquí una, estar atents amb el que implica tot aquest, diguem-ne, aquest plantejament mental ja dels costos dels drets, no? Perquè l'altre dia, per exemple, revisant material de la propaganda nazi, és que llegia coses i veia fotografies i, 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 i anuncis que feien no? la propaganda nazi sobre les persones de llibertat funcional, que moltes vegades serien automàticament eh, actuals, és a dir, jo, jo ho veig això a més d'una campanya, no? Per tant, atenció no? a, a cap a quin model de pensament eh, ens, ens, ens posicionem. No? I després eh, també s'ha de tenir en compte que no s'ha de confondre, com deia l'Antonio Machado, el valor amb el preu, no? això és de necios, deia. No? I és veritat, perquè, clar, què vol dir? Que aquesta pagueta que donem de 400 euros al familiar perquè es quedi a cuidar la persona, això és més barat que un suport d'assistència personal. Home, és més barat si resulta que la vida d'aquella persona que ha de fer aquell suport no té un gran valor. Si això no té valor, doncs pues, clar, surt molt barat. No? Si el fet que la persona que rep aquest suport es quedi a casa tancada perquè amb això no pot fer una altra cosa i no pot participar, i això no té un valor, doncs pues, clar, no? és a dir, a l'hora de, de mirar els preus, no? de mirar els costos, també s'ha de mirar què és el que té valor i què és el que no. D'altra banda, també, cal dir que, per exemple, el projecte pilot de l'Ajuntament la, de, de Barcelona, de la Ciència personal, té un cost mitjà inferior al que li costa a l'administració tancar-te en una institució. Segons els propis números de l'administració. Eh? O sigui que fins i tot des d'aquest punt de vista purament economicista simple, sense posar en valor les altres coses que també s'haurien de posar en valor. Fins i tot des d'aquest punt de vista és eficaç, és eficient i demés. Si et deia això, no és perquè no sigui d'acord amb tot el que dius, sinó perquè estem en un moment en què es posa en valor tot, absolutament tot, perquè està eh, en qüestionament la llei de dependència. Per per, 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 exemple, per això, no perquè jo pensi al contrari, sinó perquè mm. més enllà del que jo estic completament d'acord, que és un dret que hauria de tenir tothom, absolutament tothom, s'ho eh? escric sigui, absolutament les teves paraules. Una altra cosa és mirar què està passant. I, I quan mires què està passant, coses que tots estem... Mira, avui mateix, el periòdico... Perdó, el País. El País avui publica que s'estan fent 70 operacions diàries menys que són coses que ens criden l'atenció però com és possible que passi això? però clar, és el marc en el que, en el que està passant tot això eh? ah, que... no perquè insisteixo no estigui d'acord eh? ah, el que passa que quan parlem de drets humans i per això és important fer una secció de drets humans i estem parlant de l'estat del benestar i el que hem de veure és que els drets humans no els podem privatitzar i els hem de treure del mercat i llavors el que no podem és mercantilitzar-lo tot quan estem parlant del dret a la salut quan estem parlant del dret a l'ensenyament, el dret a la cultura això és estat del benestar i si no ens carreguem qualsevol estat i qualsevol polític que parli i vulgui privatitzar drets i els estan privatitzant, la funció és carregar-se a l'Estat. A l'Estat, si existeix, és per les persones. No és que a les persones eh, siguin un element més de l'Estat, sinó el que li dona sentit a l'Estat són les persones que es troben al seu territori. Qualsevol persona qualsevol persona, nacional, eh, estranger, persones en diversitat funcional, persones sense diversitat funcional, qualsevol. I és això el que dona sentit als drets humans. I, per tant, quan amb una balança posem drets humans i posem diners, estem ficant la pota fins al final. L'estem ficant, però la fica a la societat. És la, a dir, perquè... per perquè... això, clar, però, però la nostra idea és trencar aquests discursos, trencar aquests discursos i veure que estem parlant de drets, no estem parlant de voluntat, de paternalisme, d'assistència de drets. I quan parlem de drets, el que hem de veure és que l'Estat el que ha de fer és que aquests drets siguin efectius i que aquest dret, si jo vull, reclamar-lo perquè no se'n fa efectiu, pugui anar davant d'un tribunal i que el tribunal, el que tingui que aplicar la llei, qui no sí, sé. reivindica aquest dret. I llavors, és una dinàmica molt simple, molt simple, però el que hem de fer és insistir i sensibilitzar sobre aquesta dinàmica. Bueno, sí, estic completament d'acord, eh. Insisteixo en que estic completament d'acord amb tot el que està dient, però caldrà començar eh per eh sensibilitzar d'entrada els propis partits polítics, perquè avui d'acord tenim uns al poder, però fins ara hem tingut uns altres. Eh alguns de... podrien pensar que determinades forces polítiques serien més sensibles a aquest tipus de problemàtica, que no tindrien per què, perquè això no és una qüestió ni de dretes bueno, ni d'esquerres una... i en canvi estem molt lluny, no, de de de, de la situació que vosaltres defenseu. Una... Hauran de ser perdó, i ja acabo, hauran de ser aquells que decideixin els que... Eh estiguin realment conscienciats sobre aquesta qüestió i trobo a faltar una manca de conscienciació a nivell general molt extensa no? Aquells que decideixin i també la societat civil. Oh, i, Mira, tant, per i exemple, tant! Un element important és que aquells que decideixin o qui està en el govern té una obligació clara és que quan es fan observacions, quan el comitè sobre els drets de les persones amb discapacitat fa observacions i el que fa un informe dient els incompliments, el que ha de fer el govern espanyol és difondre aquest informe. I és una obligació que ha assumit. Mai la difosa aquest informe. Ja. I això que implica que la societat civil no coneix aquesta realitat. Bueno. Mm -hmm el que dèiem, trenquem les barreres, però no només les barreres físiques, perquè quan diem s'ha d'acabar amb aquestes barreres, pensem en lo de la vorera, pensem en lo del bar, bueno, em sembla que són les barreres mentals les més grans que tenim que trencar. Segur. Antonio, claro, què volia dir? No, no, dic que aquí hi ha també un, un tema de, de manca de, de presència, d'invisibilitat, és a dir, tampoc estem les persones amb diversitat funcional a la vida de, de, dels partits polítics i, per tant, també aquesta manca de, de, de participació directa es tradueix amb aquesta invisibilitat i amb aquest mal abordatge d'aquests temes. No? I després també tornar a repetir que això és una qüestió política, és que és una qüestió política, però no és una qüestió partidista. Mm -hmm. Eh? I això ho podem veure, per exemple, als països nòrdics, tots aquests sistemes de vida independent i d'assistència personal que ja fa més de 20 anys que estan funcionant, han estat funcionant en partits socialdemòcrates i han, i han estat funcionant en partits demòcrates cristians, etc. És a dir, perquè això és una qüestió política però no partidista, és una qüestió de drets humans i, per tant, això hauria, hauria, hauria de poder ser assumit per una gran, gran, gran majoria de forces polítiques. No hauria de ser una qüestió de dret si esquerres, de fet, sí. no crec que ho sigui. Qualsevol pot eh, estar al damunt d'una cadira de rodes, qualsevol pot patir una ceguesa, qualsevol li pot passar qualsevol cosa, no? En aquest pas per sensibilitzar, dir que a, a Solcom ha fet un informe sobre les violacions de, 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 la Convenció de Drets Humans que presenten el 9 de febrer a, a Barcelona i és una oportunitat perquè la gent s'apropi a aquesta realitat. Sí. sí jo, jo sí que volia aprofitar l'ocasió per, per, per dir-ho, no? Solcom és una associació molt jove, té dos anys, poc més, i el que intenta és donar un suport per lluitar contra la discriminació per raó de diversitat funcional i fer aquest suport també arribant fins als tribunals si cal. No, no només fent un assessorament, sinó buscant contactes amb bufets advocats que fan un tracte més, més favorable, més, més assequible, fins i tot assumint les despeses, és a dir, fer tota aquesta lluita jurídica. No? Ha fet també aquest informe que diu el David a 2011, el va fer també a 2010 i el presentem a Barcelona Solcom el proper 9 de febrer a la Facultat de Dret de, de la Universitat de Barcelona a l'edifici Tomàs i Valente, l'aula 30, a les 5 de la tarda i és una bona oportunitat perquè tothom que estigui interessat en aquests temes de diversitat funcional, de la discriminació sistemàtica que hi ha en aquest àmbit, que estigui interessat en, el, en els drets, en els drets humans en particular també, és un bon, pot ser un bon punt de partida perquè comencem a treballar plegats, a buscar sinergies, a buscar complicitats en un tema que realment ens cal com, com l'aigua, vaja. Tant de bo aconseguiu tots els objectius, tots. No em deixo fora d'aquest de tots ni un de sol. Antonio. Moltes gràcies. Molta sort. Gràcies. Moltíssimes gràcies.